L'esquí club Mai Luengo de la Molina i l'Ajuntament de Berga han arribat a un acord per iniciar la primera escola d'alpí en línia oberta de Catalunya que pretén fomentar la pràctica d'aquest esport que combina el patinatge amb l'esquí alpí. Per practicar una disciplina, primer, que és molt divertida, i segon, que torna a empoderar la canalla per fer-se seus als carrers, cosa que abans tots havíem jugat al carrer i enguany doncs, és més complicat pel tema de vehicles i, bueno, i organització que tenim a les ciutats. L'alpí en línia és una disciplina mixta on nois i noies competeixen plegats sense separació per gènere. Es disputa en un carrer asfaltat amb inclinacions d'entre 8 i 20 graus i no requereix cap infraestructura, per al que el cost d'organització és zero. Berga, a més de la seva orografia urbana, té altres elements que l'han fet ciutat ideal pel desenvolupament d'aquest projecte, la finalitat del qual no és la competició, a diferència de les escoles dels tres clubs d'alpí en línia del país, sinó la difusió d'aquest esport. El fet també d'endegar-ho aquí a Berga és perquè la comarca té una realitat, té una certa tradició amb la pràctica esportiva de muntanya, estacions d'esquí, els rasos, Coll de Pal. La comarca té un parell de clubs d'esquí, el Séquie, el Club Esquí Berguedà. Del Club de Mai Luengo Esquí Club, malgrat estar ubicat a la Molina, té molta canalla d'aquí del Berguedà i tècnics d'aquí del Berguedà, de Casserres concretament. L'activitat serà extraescolar i es durà a terme a diferents carrers de la zona dels 40 pilars a l'entrada sud de Berga, sense perjudici per l'entrada i sortida dels veïns de la zona i a la pista d'esquate del Parc de Lledó. L'Ajuntament col·laborarà amb el club en la difusió d'aquesta escola. Des de l'Ajuntament és fer un treball amb les escoles de Berga, perquè tots els nens i nenes puguin saber que realment es practica aquest esport aquí, les facilitats que hi haurà per poder-lo fer i presentar a l'Eduard Coronado i al club Mai Luengo aquí a Berga i, bueno, i ensenyar-los realment on es farà i com es podrà fer i quins monitors hi haurà i llavors treballar un conveni amb l'Ajuntament, doncs, perquè realment es pugui fer en els carrers que ells creuen que és millor. Coincidint amb la presentació de l'escola, aquest cap de setmana Berga acollirà la segona edició del Trofeu Berguedà de Patí en Línia, que es disputarà al Passeig de la Pau. Enguany el recorregut tindrà 260 metres des de la parada de taxis fins al carrer Gran Via, complint els mínims exigits per acollir una prova del Campionat del Món, un projecte que podria ser realitat d'aquí a pocs anys un cop s'hagi consolidat aquesta modalitat esportiva, un projecte que també va lligat amb l'organització a Barcelona dels Roller Games l'any 2019. La prova, puntuable pel Campionat Català i Estatal, la disputaran 65 corredors d'edats entre els 8 anys fins a categoria sènior.